Hola, em dic Alba Yacera. Estic fent el grau superior de disseny en fabricació mecànica i m'agafes en un moment d'inspiració. El millor d'aquest grau superior és que, fent realment el que més m'agrada, puc aportar solucions a la societat en àmbits molt diversos, des de l'automoció fins a la salut. Saps que s'arriben a fer òrgans en 3D per simular operacions? D'alguna manera em considero un artista amb una mirada pràctica de la vida, perquè puc aplicar la meva creativitat dissenyant i materialitzant les meves pròpies creacions. Els meus primers passos amb el disseny van ser mentre feia batxillerat científic, amb un programa d'impressió 3D que teníem a l'institut. L'experiència em va agradar molt i quan vaig acabar batxillerat vaig decidir anar a la universitat a fer enginyeria. Tot i que vaig aprovar el primer any, vaig veure que tenia ganes de trobar uns estudis on pogués aplicar més el que aprenia. Vaig deixar la universitat i vaig trobar el grau superior en fabricació mecànica. Aquí he descobert que el món del disseny es pot aplicar a molts sectors. I, a través de les pràctiques, estic trobant el que buscava, aprendre a través de reptes i problemes reals. Ara estem reconfigurant el disseny d'un volant d'un cotxe per fer-lo més esportiu, tenint en compte criteris de materials i muntatge, un repte molt autèntic. Tinc ganes de posar-me a treballar i més endavant fer algun curs d'especialització. I a tu? Què et desperta ganes o creus que et faria feliç? Construeix-te i crea el teu itinerari a Festa Pro.